Tenen res a veure algunes criptomonedes amb la signatura de Cristòfor Colom? Diuen que el món de les criptomonedes va sorgir com una alternativa descentralitzada per substituir els mercats financers tradicionals. Amb el temps, encara tenim monedes fidels a l'esperit original, però també se n'han creat d'altres del tot lligades a institucions financeres i grans inversors. És lògic, perquè la capitalització global d'aquest tipus de diner supera el producte interior brut combinat de tot Àfrica i Austràlia. També supera els PIB de l'estat espanyol, de França, d'Alemanya, del Regne Unit i gairebé del Japó. Amb tant de capital en joc, els taurons financers tradicionals s'hi han abraonat. Què se n'ha fet d'aquelles famílies de banquers antics? Realment van desaparèixer els Mèdici, els Fugger o els Colom? O es van reinventar? L'equip de Donald Trump, actual president dels Estats Units, s'ha declarat entusiasta de les criptomonedes. En destaca l'Elon Musk, considerat la persona més rica del món. En diverses aparicions públiques, Musk, curós amb els simbolismes que l'envolten, s'ha fet veure amb el seu fill a coll i bé, com Sant Cristòfor, el nom amb el que coneixem Colom. Sant Cristòfor, en grec, Christophoros, significa el portador de Crist, qui portava Crist a través de les aigües. Com feia la successora de l'Orde del Temple, l'Orde de Crist, ubicada a la ciutat portuguesa de Tomar, des d'on tot de navegants inspeccionaven el món, des del segle XIV. Una orde que, com la del Temple, també era una institució financera molt poderosa. Es diu que la primera taula de canvi del món la va fundar la família Colom a Barcelona, l'any 1401. Una teoria alternativa, defensada per l'historiador peruà Luis de Ulloa i sobretot per l'investigador català Jordi Bilbeny, assegura que d'aquesta família en va sortir Cristòfor Colom. Els Colom, canvistes. Anem a la Bíblia. Als 4 evangelis hi llegim que quan Jesucrist va anar per primera vegada al temple, va expulsar els canvistes i els venedors de coloms. Quina casualitat! Canvistes i coloms. Els canvistes canviaven moneda romana per moneda jueva perquè els fidels poguessin pagar l'impost del temple i els venedors de coloms subministraven animals per als sacrificis. Jesús, en expulsar-los, criticava la mercantilització de la fe i el paper que jugaven aquestes pràctiques en la religió jueva del moment. Ens caldran altres passatges de la Bíblia per entendre-ho tot. Tot un món, el dels canvistes, amb procediments que mai no s'han desvetllat, amb una experiència de segles. Ens trobem amb eines que semblen perfectes per analitzar el món de les criptomonedes i disposem d'una gran quantitat d'informació a l'abast, fet que ens fa creure que el negoci és ben transparent i accessible, però les pujades i baixades sobtades sempre són imprevisibles. I si poguéssim analitzar el futur d'algunes monedes amb mètodes alternatius, sense números, com si els grans banquers encara s'estiguessin expressant amb simbologia antiga. Prenguem d'exemple l'Elon Musk fent de Sant Cristòfor i analitzem la signatura atribuïda a Cristòfor Colom per si trobem cap clau reveladora. L'anàlisi que us faré no la trobareu enlloc més. Agafeu-vos ben fort a la cadira. La part més coneguda de la signatura atribuïda a Colom és la de sota de tot, el Christoferens. X, P, o que és Crist en grec, i Ferens, que és portar en llatí, grec i llatí. Significa qui porta Crist, o bé el portador de Crist, com ja hem vist, però Ferens és datiu. És a dir, que hauríem de llegir qui porta Crist a. Aquí no ho diu enlloc. O sí? Anem a l'Evangeli de Sant Joan. Pilates va fer escriure un rètol i el feu col·locar sobre la creu. Deia Jesús de Natzaret, rei dels jueus. Aquest rètol el llegiren molts jueus perquè el lloc on van crucificar Jesús era prop de la ciutat i estava escrit en hebreu, en llatí i en grec. Hebreu, llatí i grec. On és l'hebreu en Cristoferens, aquí? El Déu d'Israel. Qui porta Crist al Déu d'Israel? Pugem un esglaó. Hi diem una X, una M i una Y en caràcters llatins. Si girem les lletres 180 graus, hi podem veure 3 lletres gregues, lambda, omega i chi. Pronunciem-ho en veu alta i parlarem en llatí. Lux, la llum. En el món més antic sí que hi havia llum. Ego sum lux mundi. Jo sóc la llum del món.
però després va desaparèixer la llum. Fixem-nos en el lema protestant. Spero lucem post tenebres. Espero la llum després de les tenebres. Per això amaguen la llum en la signatura. Ara podem combinar l'A majúscula amb la lletra de sota. Alfa i omega, principi i fi. Ens falten les 3 S's. Colom deixà escrit que els seus descendents havien de signar igual que ell, descendents físics o ideològics. Qui més ens va parlar de Colom va ser Bartolomé de las Casas. Mirem la seva signatura i sabrem si n'era descendent i el significat de les 3 S's. Aquesta és la signatura de Bartolomé de las Casas i aplicarem els coneixements que hem adquirit amb la signatura de Colom. Recordeu, grec, llatí i hebreu. Comença amb C i C. Vol dir Cristòfor Colom? La F sola, envoltada amb punts, sembla indicar la mateixa estructura. És la F de Ferenc en llatí. Abans grec, després hebreu. Comencem per l'hebreu. Mem i alfa i omega. I aquí tenim un altre cop El, el Déu d'Israel. Anem al principi de la línia. Hi ha llum amb les lletres desordenades. Fi, sigma i òmicron. Fos, en grec, la llum amagada. Després la mateixa estructura que Expo, però amb una tau. La tau, un símbol antic de protecció que ens portaria a un origen antic dels Colom, al monestir de Sant Antoni de Narbona. O la X d'Expo, a la signatura de Colom, és també una tau. Ens calia desxifrar aquesta signatura per trobar el significat de les 3 S's a la signatura de Colom. Què hi veieu aquí? De les cases o 3 sisos? I un altre cop sas. Ara que ja sabem tota aquesta simbologia, centrem-nos en el món de les criptomonedes. Agafem algun exemple relacionat amb la llum, per exemple. Fixeu-vos en lumens, que és llum. Casualitat? Feu la prova amb altres criptomonedes. Moltes gràcies per la vostra atenció i espero que hagueu après molts coneixements profitosos. Abans d'anar-vos-en, deixeu-me un like i subscriviu-vos-hi. Així ens ajudareu a fer créixer el canal. A reveure.